Nemília Garrido és netejadora a l'Escola Mare de Déu de Gràcia de Mó i fa net des de fa 33 anys en gran part en aquest centre educatiu. S'ha de jubilar, però amb l'esclat de la pandèmia ha decidit endarrerir-ho i continuar fent feina per responsabilitat, diu amb els infants que estudien a les aules on treballa. A una setmana de l'inici de curs, la neteja i desinfecció s'ha intensificat. Realmente yo considero que me necesitaban. Y yo dije que mientras que no, los niños no estaban sentados, que de decir, para ver cómo queda toda la planta, pues decidí quedarme. El líquido que llevamos, los productos también son desinfectantes y quiero decir que haremos todo lo posible para que las clases no haya ningún problema. A partir de la setmana vinent, una gran quantitat de fillets tornaran a utilitzar les taules, cadires, patis o zones comunes. Per això l'Ajuntament de Mó ha ampliat el servei de neteja a 14 centres d'infantil i primària i a l'escola d'adults del municipi. Hem hagut de fer una contracta extra de 2.600 hores en un cost de 35.000 euros més IVA i en total en el que és educació calculem que seran unes 12-13 desadores a temps parcial. A Mou ara ja només queden uns pocs col·legis per fer net. Tot ha d'estar enllestit abans del proper dia 10.